I creiem és de presentar precisament el que farem l'any 2019. És una assemblea que reuneixen a tots els socis i hi ha una sèrie, diguéssim, d'activitats que es fan i la nostra missió precisament, i per la qual se'ns ha convocat, és perquè expliquéssim a tots els assembleistes quina serà l'actuació que farem aquí tot l'any 2019. I durant aquesta setmana se treballen precisament tots els punts febles que es van trobar a l'anterior organització, si també hi ha els punts que s'haurien d'evitar de cara a la pròxima organització, i és una setmana de treball per aquí.